Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. S'obre la casa natal de l'arquitecte Rafael Masó a Girona. És l'única que està oberta al públic de les famoses cases del riu Onyar. Després de 5 anys de reforma i restauració, la Casa Masó ja es pot visitar. És la casa natal de Rafael Masó, convertida en una de les obres més importants de la seva arquitectura i l'única que està oberta al públic de les famoses cases del riu Onyar de Girona. La casa s'ha conservat amb el mobiliari i la decoració de l'època noucentista i també ofereix una vista inèdita sobre la ciutat. El seu aspecte actual és semblant al que va tenir després de l'última intervenció de Rafael Masó el 1919. Rafael Masó va ser un dels arquitectes catalans més destacats de començament del segle XX. Va viure a la Casa Masó fins al 1912, quan es va casar amb Esperança Bru, i sempre va treballar a Girona. Per això la majoria dels seus edificis són a la ciutat i rodalia. Les seves obres més destacades a Girona són la Farinera Teixidor, la Casa Masó i el Centre Cultural Atenea.